any que he fet. Aquest fa unes mesures, fa 56 de diàmetre per 8 de fondo, no? Aquest està fet amb pell de vaca, per tant, ja veieu, ja escolteu, dona un so extremadament greu. Un so d'una profunditat, jo diria que increïble, no? Francament jo trobo que molt potent, no? És un tambor per meditar, més aviat. I també jo diria que per tocar-lo de nit. Tocar-lo de nit aquí, per exemple, on visc jo, al desert dels Monegros, no? Sorollet la porteta, sí. Bé, he fet una variació amb aquest tambor. Ja feia temps que estava perseguint una mica el tema de poder col·locar uns afinadors que més o menys siguin efectius, no? I senzills de fer funcionar sense complicacions. I jo crec que ho he aconseguit. Ja veieu, aquest tambor, jo no sé si s'apreciarà molt bé. L'he instal·lat en el que són els encordats. He instal·lat uns palets de fusta. Són simples torsionadors. Això, retorçant-lo, fa un torniquet i fa que l'encordat, allò que faria de radi, tiri i, per tant, la pell s'estira. I a l'estirar-se, aconseguim que això es pugui afinar. Abans d'això, doncs, bé, es feia amb escalfor, amb el sol, amb una foguera. A veure, francament és interessantíssim. O sigui, un afinat que estigui aconseguit, un afinat que estigui fet al foc o bé que estigui fet al sol, vull dir, és superior al dels torsionadors, no? Però hi ha moments en què no disposem ni de sol ni de foguera, no tenim cap font d'escalfor, no? Aleshores, per això he creat aquest sistema que crec que és força interessant. Jo estic content, o sigui, fa una variació interessant. Fins i tot us diré que si l'utilitzeu quan esteu tocant el tambor, després d'haver-lo afinat amb el sol, amb una font d'escalfor, això ens donarà la possibilitat d'afluixar-lo i fer que el so també baixi una mica, o sigui, se'n vagi cap als greus. Perquè el sol, l'escalfor directe amb el tambor, fa que s'estiri molt, no? I llavors dona un so una mica agut. D'aquesta forma, si tu li treus una mica de tensió a un, a dos, o tres, o quatre dels 4 tensors que té instal·lats, doncs aconseguireu que el so baixi una mica cap al greu, el que penso que és força important. Doncs no volia dir grans coses més, no? O sigui, que tingueu en compte això,
que aquest aparato dona, aquest tambor xamànic ens dona un so molt greu, és molt juganer, dona molt de sí. Vale? Superpotent. Jo el trobo molt fiable a nivell d'afinació, el que m'omple de satisfacció perquè és una de les coses que jo anava perseguint, era aquesta precisament. Veieu, aquí es veu el palet aquest. Jo ara el torsionaré, no sé si s'aprecia bé, el giro i després faig que es recolzi a sobre del seu veí, no? Del radi que tenim al costat. I llavors, per simple pressió, ja queda fixa. És aconsellable sempre quan afineu el tambor, si accioneu aquest afinador, us aneu exactament el que teniu davant, que en aquest cas seria aquest. I fem la mateixa acció. Girem el palet, el recolzem al radi del seu veí. Mirem que quedi centrat i aleshores la força queda exactament d'una forma, diguem-ne, unidireccional, té una direcció només. Que necessitem més tensió? Aleshores giraríem el tambor xamànic i accionaríem l'altre. Però jo crec que és espectacular, no? La veritat és que m'agrada molt, no he de dir una cosa per una altra. Aquesta simplicitat tan gran de poder afinar l'instrument així, ja, no? Pum! Per mi era fonamental, perquè, bueno, tens ganes de tocar i tal, i ara has d'estar pendent de l'escalfor, és un pal, no? En canvi, d'aquesta forma tan simple, doncs crec que això ha quedat solucionat.